Llavors, per augmentar aquest 48%, què penseu fer? A ver, ambas organizaciones, la CUP y los comunes, hablan mucho de unidad popular. En sus proyectos políticos ha basado la unidad popular, pero la realidad es que son organizaciones que están demasiado de espaldas una a la otra para querer construir una unidad popular que es una y solo una. No puede haber más de una unidad popular. Puede haber proyectos políticos, todo lo que se quiera. En unidad popular hay una o no es unidad popular. Entonces mi pregunta es, la CUP, ¿qué condiciones pondría para confluir conjuntamente en un proyecto electoral y más allá de las elecciones con otras organizaciones de la izquierda que todo y no siendo independentistas están claramente comprometidas con la convocatoria de un referéndum para que el pueblo de Cataluña, de manera soberana, decida lo que quiere ser? Y a los comunes la misma pregunta, la inversa. ¿Qué condiciones se han de dar para poder confluir en una candidatura y en un movimiento de lucha de auténtica unidad popular con organizaciones que sean independentistas, aunque los comunes estrictamente no sean independentistas, pero dicen que defienden el derecho a decidir? Sí, bé, jo voldria demanar-vos, si no creieu que de ser més realistes i no confondre el desig amb la realitat. Ho dic perquè abans he sentit que la Jaume parlava de l'Estatut de Núria del 31, que obeix a unes circumstàncies de ruptura molt concretes, però no va fer cap esment el que va passar amb l'Estatut del 32, que va ser molt i molt i molt retallat fins a la burla per les coses espanyoles. Hem de saber realment quins són els suports que podem tenir i seran benvinguts, però no pensem que tothom ens ajudi i tothom ens fa espai. Molt bé, doncs donem ara a l'ordre que veu i algunes referències. Vols començar tot, Javi? Sí, però no diré res. No, no ho he de preguntar, no em preocupa. Totes les coses importants, però jo estic passant per respondre, és aquesta que ja té iniciat aquest vespre. Hem de definir un quin municipi. A mi em sap greu, perquè vau fer coses en 3 anys, l'ANC va començar amb 4 de Ciutadella a fer una o dues coses per setmana de debat sobre aspectes sectorials diferents. Jo encara no sé res ara, perquè van ser tallats, però no s'importaven 3 dels 14 que ens ajuden. No sé què va passar, però no tinc ganes de fer-ho. Però penso que ho hem de definir i explicar un següent. Si ho definim bé, i ho expliquem bé, ja va dir-ho a dintre i a fora. Sap una mica de greu perquè estem contestant així preguntes ràpides i sempre corres el risc d'encapsular la superficialitat, les coses que són evidentment complexes o qüestions que ho són molt. La reflexió o la pregunta no sé sobre si creieu que el procés estava instrumentalitzat per la dreta. Jo crec que som conscients que justament en bona part episodis del que hem conegut com el procés, no només l'actual, s'expliquen per la por de determinada formació política en caure indicat en els seus resultats. Jo crec que l'etapa recent s'explica també per un pes evident del protagonisme de les forces polítiques que ha governat en molts anys d'aquest país, sabeu perfectament a qui m'estic referint. I si finalment hi va haver un altre candidat a la presidència, segurament també té a veure perquè les enquestes electorals donaven uns resultats absolutament irrisoris. I no només això, sinó que jo penso que poc del que passa s'assembla o és coincident amb els interessos dels lobbies reals de la dreta, que s'expressen en clau econòmica, en clau financera, a vegades en clau de cúpules eclesiàstiques. Tenim molts pocs partidaris de la ruptura amb l'estat espanyol i de la transformació social en els lobbies de dretes, que en canvi hi ha un vector mobilitzador molt potent en aquest país. Jo crec que la gent que surt al carrer i que s'ho creu i que defensarà el referèndum i que imposarà el cos si cal, no mereixen permanentment el sistema que estan sent instrumentalitzats per
dreta en aquest país té un pes, com desgraciadament amb molts altres. El meu entendre crec que afortunadament també he presentat perquè molt sovint no s'ho ha guanyat un pols, però està en una posició molt inferior al grau de poder que han tingut en altres moments i per tant tot plegat és més complexa i tot plegat justament obre més oportunitats de les que a vegades nosaltres mateixes ens imaginem. Potser sí que ens fixem massa en els parlamentaris que deia vostè. Jo crec que res del que fem ho fem per convèncer només els parlamentaris. Ho fem per convèncer justament a molta més gent, per guanyar adhesions a un projecte per part d'una gran majoria. Però és cert que nosaltres ens és dificultós dir-li a la gent que hi haurà un procés constituent, sortir aplaudits d'aquesta sala i que això pugui estar més a la casella de l'engany que en una altra cosa. M'encantaria poder anunciar que hi haurà un procés constituent vinculant, però és veritat que si en determinades forces polítiques no hi aposten, serà difícil que la nostra aposta, només amb la força que puguem tenir mútuament, sigui guanyador. Jo crec que estem intentant doncs, que hi hagi una majoria parlamentària que aposti per aquest procés constituent, que és una, diguéssim, de les necessitats que tenim per aconseguir aquest gran pacte fundacional, però a l'hora intentem també defensar-lo. Com augmentar aquest 48% partidari de la independència? Nosaltres, jo crec que ho estem intentant des del primer dia, doncs identificar que aquest procés no és, això no és potestat ni d'un partit ni d'una única persona, que això no anava de cap líder messiànic, que això era una corrent de fons de majories aglutinadores, entenent que la reversió de les necessitats en la part més necessitada del nostre país podia justament augurar com podia ser aquesta nova república i ser més encisadora de cara a la gent que encara no està del tot convençuda. Atenent a la complexitat d'aquest país, estem en un país de països, amb gent que ha vingut de molts llocs, que té unes comunitats d'origen a les que s'estima, que l'inquieten i que li segueixen preocupant i que no podem tampoc gestar un discurs que giri l'esquena tota aquesta diversitat cultural. A vegades hi ha un nacionalisme, no? Té aquesta mala praxis, diguéssim, de partir des de certa superioritat. Nosaltres hem de treballar justament per dir que som independentistes perquè som profundament demòcrates, no perquè siguem millors i tinguem més drets que ningú. Per tant, augmentar aquest 48%, jo crec que depèn de cada dia i no d'una campanya puntual. Veurem si aconseguim en la campanya que estem preparant per si el referèndum acabar de tocar aquests temes que ens semblen, no? Que és necessari que vagin a interpel·lar no tant a les persones que ja estan convençudes i que tenen molt clar el model de país que volen, sinó a aquelles persones que no acaben d'identificar doncs, aquesta nova república amb una possibilitat, diguéssim, d'una república que respongui més a les seves necessitats. I acabo amb el que té a veure amb les confluències i si les confluències han de ser puntuals o quines serien les condicions per a una confluència. Jo crec que estem en un moment en el que, afortunadament, deixeu-ho dir així, això ara no ho ha d'abans de confluències electorals. És a dir, si nosaltres no som capaces de defensar amb les dents aquesta convocatòria de referèndum, si nosaltres no som capaces de sumar una majoria d'actors polítics i socials en la seva defensa, si nosaltres no som capaces de generar una campanya per si que estigui empaltada de valors de transformació i de canvi, si nosaltres no som capaces de posar aquest procés constituent a l'agenda política, les properes eleccions que vinguin, si han de ser en clau autonòmica, poc ens importa, sincerament, la confluència electoral que hi pugui haver. Nosaltres no hem vingut aquí a passar pantalles. Nosaltres no hem vingut aquí a veure si la propera conformació de les majories parlamentàries pot mirar més cap una banda cap a l'altra. Perquè si hem de tindre unes eleccions sense referèndum, sense procés constituent i sense transformació, per tant, la dotzena legislatura de Catalunya autonòmica, jo crec sincerament que l'esquerra independentista ens plantejarem si val la pena que hi siguem. És ara el moment de confluir, no en clau electoral. Ara és el moment de confluir en la defensa del referèndum, en la defensa del procés constituent i en generar les aliances que ens permetin guanyar el debat constituent per articular una república que estigui al servei de les majories. I no, no totes les aliances són en clau electoral i jo crec que afortunadament ara no estem en un cicle electoral.
ara estem en un cicle democratitzador i de canvis, i que aniran passant esdeveniments en què l'Estat augmentarà la seva fase repressiva i que hi haurà forces polítiques que hauran de decidir de forma definitiva de quina banda es posen. Si tenim l'oportunitat de ser majoritaris en la defensa del referèndum, ser majoritaris en la defensa del procés constituent i fer un pas endavant amb la ruptura amb l'Estat espanyol i amb el sistema, després les condicions que jo posaria per donar les aliances serien tan poques que ens en donaríem segur. Dues qüestions. Una relació amb el que és el fall de l'Estatut de Núria. Evidentment, l'Estatut va ser retallat, però és veritat que va obrir un nou cicle polític que va permetre la recuperació de les nostres institucions i després de dos segles de centralisme i de submissió. I va ser segurament el primer cop en què es va obrir un pacte que era desigual, les forces d'uns i les altres no eren les mateixes. És el primer cop que en base a un pacte i no a un sotmetiment es va aconseguir l'Estatut de Núria a partir del pacte de Sant Sebastià. Ara estem en un context diferent. L'exemple serveix per comparar dos moments històrics que tenen similituds i diferències. Ara, si estem en condicions de fer pacte amb les forces antirègim de la resta de l'Estat és sota una premissa, que és l'acceptació que el futur de Catalunya passa per l'acceptació de l'organització d'un referèndum. Han passat aquestes coses i per tant no estem al mateix moment que en el 31, evidentment, i per tant qualsevol possible acord passa ineludiblement per això, per acceptar aquesta condició. Hi ha forces que ho estan acceptant i crec que això s'ha de posar en valor. A mi a vegades quan es parla d'Espanya com algo que no pot canviar, que no hi ha un horitzó d'esperança vinculat als espanyols, sinó una visió profundament conservadora, perquè la gent que som d'esquerres no podem acceptar, que evidentment són ritmes diferents, que evidentment la correlació de forces és diferent, evidentment, sempre ha sigut així històricament. Revolucions, l'estat espanyol normalment ha començat a Catalunya. Barcelona ha sigut la capital de totes les revolucions i Barcelona ha sigut una de les ciutats més bombardejades. I això ho enllaço amb una altra idea que ha sortit. Jo crec que realment, quan ho deia, es viu amb hostilitat des d'unes forces d'esquerra espanyola que succeeix a Catalunya. D'acord? Hi ha un error que crec que és simètric. És veritat que passa això, igual que també és veritat que des d'aquí hi ha un altre error de recepció, m'heu entendre, que és la idea de que nosaltres sols podem, la idea de que la simple acumulació de forces en clau emocional o domèstica serà suficient. La idea que, en veritat, si desitgem alguna cosa, perquè ho desitgem molt fort, succeirà. Hem de ser realistes. Necessitem aliances, no només de la resta de l'Estat, sinó fora de l'Estat, perquè hem de ser conscients que la política internacional no es mou per principis morals, es mou per la real política, mou per interessos, i ara mateix hi ha molt poca gent que li interessa la independència de Catalunya o la sobirania, l'exercici de sobirania plena. No hi ha l'estat francès, no hi ha l'estat alemany, no hi ha cap estat de l'Europa Occidental que estigui a favor, almenys aparentment, i tenim molts adversaris d'aquesta possibilitat, amb lobbies, amb poders fàctics, etc. Tenim una societat nostra que està dividida. Per tant, no és un repte fàcil. No hem de pensar que simplement fem un referèndum, surt un resultat i això serà suficient. No necessàriament. No necessàriament, perquè nosaltres podem proclamar la República Catalana, però després s'ha de fer efectiva. I tenim molts exemples històrics de, no sé, per exemple, la Bavària, no sabeu? Hi ha hagut diverses proclamacions de la República de Bavària i no ha passat res. O els bosnis de Sèrbia, també proclamant la República, no passa res. Perquè passi alguna cosa que no n'hi ha prou amb fer declaracions o grans proclames, sinó que necessites una acumulació de forces, una mobilització, una pressió ciutadana, però també necessites aliances.
I això jo crec que és una cosa que tot posa, no?, sobre de sobre, però és una cosa que nosaltres els comuns sí que hem treballat aquests anys, aquests últims dos anys, i aquestes aliances amb la gent de la Manera, amb la gent de València, amb Compromís, amb la gent d'Andalusia, s'estan construint i són importants, crec, perquè la batalla, una part de la batalla serà aquí, però hi ha una altra part de la batalla que serà allà. O sigui, si la Índia va aconseguir emancipar-se, en bona mesura va ser gràcies a que l'opinió pública britànica doncs es va finalment decantar, i això va crear les cables. No, però sí que volia posar en valor aquesta idea de que sí, que efectivament hi ha aquest error de percepció de part de les esquerres espanyoles, i volia vincular a la idea aquesta de l'Estatut de Núria. Hi ha molta idea que els moments que Catalunya ha avançat en l'autogovern ha sigut gràcies a aquesta entesa, a aquestes aliances. Si us hi fixeu, els tres estatuts que hem tingut històricament, el de Núria, el de 78 i el d'ara, ha sigut quan han governat les esquerres. Va fer falta que governés el tripartit, va ser Maragall. El president Maragall, Convergència, es negava això ho hem de recordar, igual que també això és una altra idea que s'ha fet abans sobre si el procés s'està liderat per la dreta o no. Estic d'acord amb l'Anna, amb què el procés va néixer des de baix i és Convergència que ha anat molt, que ha intentat posar-se davant i hegemonitzar-ho, i aquí és com el gran repte, no? Perquè sí que encara segueix tenint una part de l'hegemonia, i jo crec que el país ha mirat i hem d'aconseguir que el país ha mirat cap a l'esquerra i hem d'aconseguir aquest viratge que signifiqui ara una aprovació de l'hegemonia que dirigeix el procés, no? El que és el repte de futur. Però és veritat que és una percepció molt que està estesa al rest de l'Estat, no? Com això és una cosa de les èlites, de les oligarquies, egoistes, no? I no és veritat, això ve de baix. Això ve de baix, l'agència precisament de l'Onda Padània, que estava explicant la Lliga Norte, que ja sí que era una qüestió merament econòmica, no? Que deia Arcadi, aquí hi ha qüestions culturals, qüestions d'identitat, hi ha qüestions també de procés a l'esquerra, no? que ha fet que arrosseguem aquests partits cap a posicions més destituïdes. És un dels grans èxits del procés constituent que estem visquent, del procés sobiranista, perdó, és això. O sigui, veure Convergència votant coses vinculades a la memòria històrica o vinculades a la República fa un temps era impensable. Per exemple, el tema de la llei d'empresa energètica, que deia l'inici, estem arrossegant un bon frame que no és el seu. I això jo crec que és una victòria dels refugiats l'altre dia, és una victòria de Popol al CIE. Quan vaig veure que estàvem d'acord amb tancar el CIE, és bé, molt. I aquí a vegades hi ha gent del meu espai polític que s'equivoca pensant que la Convergència de Cuit és la mateixa que la fa un temps. Hi ha hagut un canvi, no només del partit, sinó de les bases socials. I això és important detectar-ho perquè és el nostre adversari polític. Per poder guanyar-lo, per poder combatre-ho, hem de tenir clar com s'està configurant. Però acabo amb la idea que volia reprendre abans. Estatut d'Autonomia, l'Assemblea de Catalunya és el que va portar també l'Estatut, un espai evidentment d'esquerres, i també això va ser per el fracàs de la Lliga Regionalista, que el poble reconeix i va intentar sempre pactar amb les dretes, però les espanyoles no ho aconseguien. Les dretes espanyoles, al seu deia, hi ha l'element anticatalanisme. Llavors, ja, i va ser quan precisament van guanyar les dretes a l'Estat, a Madrid, i quan van guanyar a Catalunya, que es va poder avançar amb l'autogovern. I també crec que avançarem en termes nacionals quan aconseguim que la resta de l'Estat s'organitzin les forces destituents, s'organitzin els gallecs, s'organitzin els andalusos, s'organitzin els madrilenys, comparteixen un mateix horitzó de la cultura del règim del 78. Doncs ja ens queda poc temps i, diguéssim, amb aquest poc temps que ens queda, doncs el que farem és tancar-nos. Prou de debatir. Au, pas, au, pas. Jo no m'ho sé.
Per construir una casa de volar. A ver si están capaces de construir un país nuevo. Mira, les peces que tenim, no? I això què és? Sí. Clar, una que les caneseu, perquè si les heu volgut no, i que no us deixem un tros, i no us faltan les illes. Porta el número. Ahí faltan les illes. Ui, que no som capaços. Anem bé, no? Això no lliga. Bueno, ja ho han dit que era complicat, això, eh? Ningú ha dit que fos fàcil, això. Menys mal que hi ha participació popular. Què fa? A veure, el poble ha d'ajudar, entre tots farem la república més fàcil. No, que no sols, eh? Veniu, veniu, que encara no l'han fet. Per més debats que fem, per més que ens ho xerrem, per més que ho intentem, aquest país nou no ens assust. Falta la peça clau, i la peça clau és aquesta que encara està per construir. Així que, endavant, i doncs, que tingueu un bon dia.